Què és la llum? La llum és una forma d'energia que aporten els cossos lluminosos. Els cossos lluminosos són coses o objectes que il·luminen, com per exemple una bombeta. La llum la podem veure a través de la nostra vista. La llum fa que puguem veure els objectes, les persones, els colors i la forma. Què és l'energia? L'energia és la capacitat que tenen els cossos per produir un canvi. L'energia passa d'un cos a un altre, per exemple, quan donem una puntada de peu a una pilota, transmetem l'energia del nostre cos a la pilota que també es mou. Els colors primaris de la llum. El vermell, el magenta, el blau, el blanc, el groc, el cian i el verd. Però els que diem que són els primaris són el vermell, el blau i el verd. Els altres colors es poden obtenir mitjançant la combinació d'aquests tres colors. Són vermell més verd igual a groc, vermell més blau igual a magenta, blau més verd igual a cian. Tots els colors primaris junts formen el blanc.